en secció oficial la Premiere Internacional de Viaje de Harold, una pel·lícula que s'estrenarà al Regne Unit divendres vinent, amb més de 600 còpies, i que avui tindran la sort de poder-la gaudir. Una pel·lícula dirigida per Hattie McDonald, basada en un llibre de Rachel Joyce, un best-seller en molts països, i és una pel·lícula protagonitzada per Jim Broadbent i Penelope Wilton. I avui tenim la gran sort que ens acompanyi en aquesta sala una dama del teatre, de la televisió, del cinema, i una cara que segur que coneixeu molt i molt. Sisplau, demano que s'acosti fins aquí Penelope Wilton. Després hi haurà un col·loqui després al final de la pel·lícula. De moment, una petita presentació. Penelope, audience. Lovely. Well, forgive me speaking in English. I don't speak Spanish. But it's lovely that you've all come, and I really do hope you enjoy the film. It's a wonderful story by Rachel Joyce, adapted by the writer herself, who wrote the screenplay. And I'm very sorry that it's just me here and not Jim, who really is the most wonderful actor, and as you'll see in the film, unfortunately he can't be here, so one of us had to come. And so I'm standing in for both of us. And also I'm very lucky to have both our producers, Marilyn and Juliet, here. So I very much hope you enjoy the film. Thank you. Bé, ara la versió en català, es disculpa l'actriu perquè no parla encara castellà. Moltes gràcies per haver-nos acollit, estem encantades d'estar aquí. Tenim aquesta pel·lícula que ha dirigit Hattie McDonald, basada en el llibre de Rachel Joyce, que ella mateixa va adaptar després a la gran pantalla, ella mateixa va fer el guió, i esperem que realment ho disfruteu moltíssim. Em sap molt de greu no poder estar acompanyada aquí pel company de repertori, per en Jim, un actor meravellós, segur que ja ho veureu aquí. No ha pogut venir, malauradament, però estic aquí jo en representació de tots dos. Per tant, a part acompanyades de la Mariet i la Juliet, de la producció, i esperem això, que ho disfruteu molt, aquesta pel·lícula. Donar la benvinguda al Barcelona Film Festival a una actriu de la talla de Penelope Wilton. Acompanyada de les seves productores Juliet Dowling i Marilyn Milgrom. Well, we have known each other for a very long time, and we've only worked with each other once, but Jim and I are of a similar age, so there wasn't a lot of discussion about that relationship. We just sort of fell into it because we come from the same, as it were, stable of the sort of acting we do is similar. There's not a lot of method. We have to play it instinctively. So that's what we do. And he's a joy to work with. He has one of the most telling faces of any actor you could work with. You can tell without him saying anything what he's thinking and his apprehension of life. He's a wonderful man to work with. Sí que és veritat, fa molts anys que ens coneixem, el que passa és que només hem treballat junts una vegada. També tenim més o menys la mateixa edat i això fa que no hi hagi gaire debat amb com ens trobem o què fem, perquè ja quan vam començar a actuar ja estàvem amb el paper pràcticament. Tenim una procedència més o menys semblant, tenim una manera d'actuar també bastant semblant, no és tant segons un mètode, sinó és més aviat per instint, o sigui, ja anem i directament ho fem. I treballar amb ell és una glòria, a part té una cara molt expressiva, de seguida ja saps que, sense paraules ja saps què està pensant, ja saps quines són les seves aprensions, i és realment meravellós treballar amb ell. Ara parlarem més a fons del treball que han fet conjuntament a la pel·lícula. Per
Però, i d'aquesta seqüència, ara que hem vist la pel·lícula ja ho podem comentar, aquesta seqüència final d'ells dos asseguts al banc, agafant-li la mà i dient-li anem cap a casa, no? Yeah, let's go home. M'agradaria que les seves productores també ens expliquessin la novel·la. Suposo que trobar aquesta novel·la de Rachel Joyce i valorar-la i posar-la en valor i dir d'aquí pot sortir una bona pel·lícula, suposo que això és cosa de les productores en gran part, no? We were very lucky to read the book before it was published, because I had worked with Rachel Joyce on another project that didn't succeed, and I gave it to Marilyn, and eventually we just couldn't resist the opportunity, but we knew, because we had never produced a feature film before, that we would need some help. So we have a third partner, Kevin Loader, who is a very experienced producer in the UK. He has made many films that you will have seen, perhaps Lady in the Van, My Cousin Rachel, Death of Stalin. And so over the last 11 years we have worked together to bring this film to life, but there was something in the story that was just, it was just obvious that we couldn't leave it alone. Yes. So when Rachel first gave, vam tenir la sort de llegir el llibre abans que el publiquessin, o sigui, abans que sortís el llibre, com que ja havia treballat amb la Rachel Joyce en un projecte que al final no va tirar endavant, doncs ja vam tenir la sort de poder-lo llegir. Llavors després de llegir-lo ja vam parlar amb ell i és que no ens podíem resistir, havíem de fer-ne d'això una pel·lícula sens falta. El que passa és que tampoc teníem tanta experiència amb cinema, llavors vam contactar amb Kevin Loader, que és un productor amb molta experiència al Regne Unit, ha fet pel·lícules com Lady in the Van i Mi prima Rachel, no sé si s'ha traduït així com Mi prima Rachel, i d'altres també. Vam estar treballant doncs una colla d'anys i és que era obvi, ja que ja pel seu propi pes, que això no es podia deixar perdre. Okay, so when Juliet first gave me the novel to read, I was very moved by the book, but I also said, no, I don't think it's a film. It's too difficult, because I don't know if any of you in the room have read the novel, but there's people are nodding, hurrah! But there's a lot more in the novel, obviously, than you can put in the film, and much of it is about the Harold character and his background and his family, and much more about the marriage, and so much of what you learn about Harold in the book is because you're inside his head. And I just thought, this is too hard, it's a film, we can't be inside his head. And so I said, no, it's too hard, we can't do it. And then I just couldn't stop thinking about it. It just stayed with me. And I thought, well, if it stayed with me that long and I was feeling quite negative about it, then maybe it's worth having a go. So that's why I phoned Juliet and said, no, I was wrong, we need to go for it. So we did. De fet, quan la Julieta em va passar la novel·la, jo em va commoure moltíssim després de llegir-la, no? Però ja vaig pensar, no, és impossible que d'aquí surti una pel·lícula, és massa difícil. No sé si algú havia llegit la novel·la, alguna gent es sentia amb el cap, per tant sembla que sí, que algú més ha llegit la novel·la. I esclar, evidentment en una novel·la hi ha molt més suc que fas el que pogués sortir en una pel·lícula, no? Aprens moltes més coses del qui és el Harold, del seu passat, de la seva família, de la seva relació, o sigui, del matrimoni, no? I és perquè pràcticament dintre del llibre ets dins del seu cap, no? Llavors era com massa cosa i per això veia que era impossible poder-ho portar a la gran pantalla, no? Però alhora no podia parar de pensar-hi i per tant al cap del temps vaig pensar, si encara ho tinc aquí dins, doncs per què no? Anem-ho a provar. I llavors li vaig donar la raó a la Juliet que sí, que hauríem de provar-ho. Aquí a la sala, com a curiositat, algú ha llegit la novel·la? És a dir, algú ha comprat entrada per veure la pel·lícula perquè havia llegit la novel·la i volia veure com l'havien adaptada? Sí? Allà també, no? Sí. Molt bé. Feels like an exam. Did we pass? Doncs estem
minuts, no?, per saber una mica com heu vist aquesta... No sé si voleu començar vosaltres explicant una mica, no?, o preguntant directament coses referents a l'adaptació. Mira, podem començar en allà, si us sembla. En anglès, si us plau. Marilyn and Juliet, I know, and Penelope, I know this has been a very, very long journey, particularly for the Taboo producers. 11 years? Yep. Do you have any advice? Have you got any anecdotes, or how did you manage to find the tenacity and the drive and the focus to see this project through? Thanks, Sarah. És una pregunta per totes tres. Està clar que ha sigut un viatge molt llarg per poder arribar a aquesta pel·lícula, per poder-la produir, però aquí la tenim. Algun consell, algunes anècdotes, d'on heu tret tota aquesta tenacitat, tot aquest impuls, tota aquesta concentració perquè realment pogués tirar endavant? At the end of the film, Maureen says to Harold, "In blind faith, you did it." And that is what we did. We believed in the story, and I kept seeing it in my mind's eye, and I think the story that Rachel wrote has some quality that is epic, and the opportunity to show the English countryside and to show a journey of a man who recovers from a terrible loss and a marriage that recovers was just inherently cinematic. And there was a big period in the middle where, for various reasons, not a lot happened. So while it sounds epic that we waited so long, there was actually a lot of doing nothing, and then a very concentrated period in the last 3 years, don't you think? 3 years where it really moved. So I think, we had blind faith. Hi ha un moment al final de la pel·lícula que la Maureen diu has fet tot aquest viatge, has arribat fins aquí amb una fe cega, no? Doncs és aquesta fe cega que també tenim nosaltres, no? Perquè creiem en aquesta història, no? I seguim tenint aquesta fe cega en aquesta història que la tenim molt, molt present amb nosaltres, no? Quan amb aquesta història de la Rachel ja es veia que podia tenir unes qualitats cinematogràfiques en el sentit que tenies la possibilitat de mostrar el que és el paisatge del camp, de la zona més rural d'Anglaterra, explicar una història d'un home que s'està recuperant d'una pèrdua terrible, explicar la història també d'un matrimoni que d'alguna manera es retroba, i sí, que ja tenia aquestes qualitats. I pel que pot semblar èpic d'haver trigat tant per arribar fins aquí, és que també hi ha hagut molt de temps que s'ha anat coent, una cosa que no s'ha fet gaire res, però després sí que en els últims 3 anys més o menys ha sigut un període molt concentrat de molta feina junta. And in reply to that, do we have any advice? I mean, I think it's not, it sounds like it's a ridiculously long period of time, but actually it's not that unusual for projects to take that long, one way and another, lots of people nodding. And so I think the only advice, because every film is different, but the only advice I could offer is make sure you bloody love it. Because you're going to be living with it for a very long time. Per acabar la resposta a la pregunta, de si teníem algun consell, pot semblar que és un temps el que hem trigat, aquests 10-11 anys, que fa vergonya de tan llarg que pot arribar a ser, però tampoc és tan poc habitual, i això hi ha molts que sembla que també n'estan al corrent d'això. I a part, cada pel·lícula és diferent, però en qualsevol cas, si es vol tirar endavant una cosa d'aquestes, una història d'aquestes, doncs que t'encanti, que l'estimis i que sigui una cosa que realment t'agafi molt, perquè estaràs molt de temps acompanyant-te. La pel·lícula té alguna cosa del mite d'Ulisses i Penelope, Mira que és una cosa que no l'he pensat fins ara, He vist la pel·lícula, però ara penso
No sé què pensa la Penelope, no? I think that is extremely true because Penelope was very, very patient. She sat there with a long embroidery. She must have embroidered a country by the time she'd finished because Ulysses was away for a very long time, having lots of very exciting times, and she was still there when he came back. So I think you're quite right. I think it's lucky that someone as patient as Penelope is played by Penelope. Tens tota la raó, perquè realment Penelope era molt pacient, no? O sigui, ella anava teixint la seva estora que segurament hauria pogut cobrir ja tot el país de tant de temps que va estar dedicant-se en el tapet, a l'estora que teixia, perquè realment l'Ulisses va trigar molts anys, va estar molt de temps fora, i ella allà esperant, no? Ell anar fent aventures tot emocionants i ell allà esperant. Per tant, sí, tens tota la raó, i a part està molt bé doncs, que una Penelope pacient la representi doncs, una Penelope. Thank you. I got a question for the producers because in the opening of this Barcelona Film Festival, the opening movie was a French movie by François Ozon, who's a male director who told a story about women. And tonight we watched an English movie based on a book written by a woman, directed by a woman, who tells the story of a man. So, in these times we often talk about gender politics, representations. We kind of get comfortable about the idea of women telling their own stories and men telling their own stories and blah blah blah. But in the production stage, did it enter in your mind the idea that maybe the next step is not only women talking about themselves, but also how they see the opposite sex, and maybe men could return the favor? Is this the next step in the storytelling? Thank you. Parlaven doncs la pregunta sobretot adreçada a les productores, no? L'estrena del Barcelona Film Fest d'un director francès que parla sobre dones, el François Ozon. Avui veiem una pel·lícula anglesa que parla d'un home però està dirigida i està escrita per una dona, no? Estem en una època doncs, on sembla que els gèneres doncs, puguin anar ballant o que un representa els altres, que a vegades hem pensat potser doncs, que les dones no saben parlar del sexe contrari o els homes no saben explicar bé el sexe contrari, no? En canvi doncs, des de producció doncs, què es pensa? Que ja el següent pas ja és que les dones no només parlin de si mateixes sinó que també puguin tractar doncs, altres temes i viceversa. Whoa. This is tricky. So I think that stories are not always about something that is essentially to do with being a man or being a woman. You know, some stories are and some stories aren't. So I think, I think that I would be very unhappy about having a strong position in relation to who is allowed to tell what stories. I think there are some situations in which I would feel very uncomfortable making a particular film with a woman director or with a man director because of the nature of the story. I think in this case, this story is about grief and loss and hope and redemption, and those are things that are not gender specific. And, you know, as it happens, when we first started talking about the story, before we even tried to get the option, the people that we thought about as possible directors for the film, the people at the top of that list were women. But there were men on that list as well. And it's just, luckily, we got the people at the top of our list in all sorts of departments. And so, I don't know if you probably didn't really have a chance to absorb the credits, but most of the heads of department on the film, the majority of them, as it happens, were women. Women. Yeah. I can add, but when you
Sí, una pregunta complicada que té el seu suc, no? Jo crec que a vegades quan s'explica una història no sempre efectivament s'ha de parlar o de dones o d'homes. Hi ha històries que sí que en parlen i històries que no. Llavors jo potser no em sentiria del tot còmode posicionant-me a l'hora de dir qui pot parlar de qui o de què, sinó que jo crec que és més aviat que un director o una directora pugui parlar de determinades històries, com aquesta, per exemple, que estem parlant de dol, de dolor, de pèrdua, d'esperança, de redenció, i tot això són temes que no són específics de gènere. Quan vam començar a pensar en la història, ja abans de veure diferents opcions de com es podria fer, sí que ens vam fer una llista mental de qui podria estar a dalt de tot, de la nostra llista, i tant hi havia directors com hi havia directores. Al final va acabar sent una directora, però per sort hem pogut aconseguir tota la gent que ens havíem plantejat en gairebé primera opció. I no sé si heu pogut repassar bé la llista de crèdits, però gairebé tots els caps de departament són dones, ha coincidit en aquest cas. And to add to that very eloquent answer, I would just say that we always saw the film as being really about the marriage, and although ultimately the script that we ended up shooting focused on Harold and his journey as the spine of the film, we always saw it as ultimately a story about the healing of the couple, and Maureen's story was very, very important to us. So, and I particularly am in love with Maureen. So I think I understand your point of view. I think it's a very interesting question, but I think that it is more than just that, more than just Harold's journey. La companya ha respost d'una manera molt eloqüent. Jo afegiria només que quan ens vam imaginar la pel·lícula anàvem bastant centrades en el tema del matrimoni, després ha acabat sent més tot aquest viatge que potser és el que crida més atenció de Harold, però sobretot ens havíem centrat en la història d'un matrimoni, com una relació de parella que es recupera, que guarim, que es guareix aquesta relació de parella. I per nosaltres era per això que la història de la Maureen era molt, molt important. Jo personalment estic enamorada del personatge de la Maureen, però entenc el punt de vista i una pregunta molt interessant, però en aquest cas vam bastant més enllà d'això. Penelope vol afegir alguna cosa sobre això o... Would you add something, Would you like to add something to what they just said? No, I don't think so. They fulfilled that question very well. L'han cobert perfectament. Sí que m'agradaria preguntar-li a Penelope Wilton, quan li arriba un personatge de cinema, per fer-lo passar davant del teatre, això li suposa ser més exigent amb el cinema, per exemple? I don't think it's more demanding, it's just different. I mean, it's a different medium. So, theatre, you're showing you're using everything you have, your whole body. And I'm having to hit the back of the auditorium when I'm speaking because there's an audience full of people. And I am in charge of the focus, who you look at, as the other actors are. So for all those reasons, that's theatre. In film, it's a completely different thing. You have to know what I'm thinking, which of course in a theatre you can't see, so you have to show it with other ways. But in film, when you get a close-up, you have to know what I'm thinking. And that is a completely different way of approaching a part. So I find them very separate. You're just using different bits of yourself, really. And I find both of them very fulfilling. I come from a theatrical background, theatre background, but I've enjoyed immensely doing film more latterly than I did when I was a young person.
De fet, no crec que sigui més exigent el cinema que el teatre, és simplement diferent perquè és un mitjà diferent. En el teatre has d'utilitzar doncs, tot el cos, no? Tot a tu. Has d'arribar al final de la sala. Hi ha públic també al final de la sala i has d'arribar allà. Ets tu que d'alguna manera marques més en què s'han de fixar doncs, el públic, els altres actors també. Ets tu que estàs més com capdavant, no? I això és el teatre. En canvi, amb el cinema, el públic ha de saber què estàs pensant. No? Amb el teatre això ho has d'ensenyar d'una altra manera, no poden saber què estàs pensant. Amb el cinema sí. I és per això doncs, que és una manera molt diferent d'acostar-te o de preparar-te o de treballar doncs, un paper de cinema. Són coses diferents, utilitzes recursos i eines diferents. Però he de dir que totes dues maneres, totes dues opcions, m'omplen moltíssim. No? Jo vinc sobretot del teatre, però també he de dir que gaudeixo molt fent cinema i potser més ara que quan era més jove. Hi, my question is for Penelope. I wanted to say congratulations first of all. We were all passing a pack of tissues around from one person to the next. You said that when you were working with Jim that it was more instinct and less method that you relied on. And I can only imagine how amazing it must have been for both of you to work with each other. But I wanted to ask about the scenes when you were on your own. I thought they were really striking, and I was just wondering what your approach is when you don't have an amazing actor like Jim or any other person. When you're on your own, how do you act without having anyone to react to? Well, would you like me to translate the question? La pregunta és per la Penelope, moltes felicitats, hem estat aquí tots passant-nos mocadors, realment. Parlaves doncs, que treballar amb en Jim doncs, no és tant mètode, sinó que és més doncs, seguir l'instint. Segur que ha de ser una joia veure-us actuar a tots dos, o sigui, veure-us treballar a tots dos. Però la pregunta sobretot són per les escenes quan està sola, no? Que moltes són realment corprenedores. I com d'alguna manera s'enfoquen aquestes escenes quan no hi ha en Jim o quan no hi ha un altre actor, quan estàs tu sola, com actues, no? Quan no tens ningú amb qui reaccionar? Well, thank you for that question. It's a very interesting one because it's one that I had to face when I was playing this part. It's very difficult when you don't have any energy coming back because usually there's the two of you, as you say, in a scene, so you give each other, you feed each other. And this was a completely different experience. Also, I did most of my scenes by myself at the very end of the shoot because, of course, we had to, they were doing a journey up the country and you can't keep bringing a big film crew back just to do my scenes in between. It would be impossible. So the scenes were if you're an actor, you have to, you're trained, or you train yourself, but you certainly trained over a period of time to notice everything. So I spent my life staring. I mean, people, my family get annoyed. They say, do stop staring at people. But I am taking everything in because that's what happens. And there are certain things, examples that you have, and also you have to use your imagination. So there are two things. That is what acting is. You can't have lived everything, but you can have had some experience of what it is. It might be a completely different experience in as far as the gravity of the situation, but you will have been at some point by yourself and not know and feel isolated and alone and desperate. I mean, at some point you will have done in your life. It's true of everybody. So you have to remember all that. And actually, it's just called acting. I know it sounds simple, but that is what it is. And if you can't do it, then if you can't use your imagination, then you're lost, really. So a lot of it was concentration and just going for it. And sometimes it worked and sometimes it didn't, and I did it until it did. Usually it worked. Moltes gràcies per la pregunta, molt interessant.
Sí que és veritat doncs, que treballar d'alguna manera sense algú que reaccionis doncs pot ser difícil, sí, perquè clar, no tens aquesta energia que torna, no són dues persones que es van retroalimentant els uns als altres. Jo, de fet, la majoria de les escenes les vaig rodar jo sola cap al final del rodatge, perquè esclar, s'havia de fer tot el viatge pel país, i no anirien tornant tot l'equip després per rodar la part que tenien amb mi, sinó que va ser més cap al final. A més, com a actriu et formes, sobretot és una cosa que vas formant al llarg del temps, i és anar aprenent i anar absorbint de tot allò que t'envolta. Jo tinc bastant l'hàbit aquest de fixar-me en tot el que em passa, i a vegades em fixo tant que diuen ara i ara mirar, que no cal estar fixant-te tant en alguna cosa, però vas absorbint. I és d'aquests exemples que tens, més fer ús de la teva imaginació, que acaba sortint el fet, que és l'actuació, això és actuar. Tots nosaltres, més qui menys ha tingut alguna vivència, alguna experiència pròpia d'alguna situació seriosa o que t'has sentit aïllada o sola o desesperada, qui més qui menys ha tingut això a la vida, llavors ho recordes, i llavors tan senzill com, encara que pugui semblar senzill, doncs vas i ho fas i ho actues i ho representes, però evidentment si no fas ús de la teva imaginació llavors sí que estem perduts. Es tracta d'estar molt concentrat i llavors llançar-t'hi. Pot ser que surti bé, i si no surt bé doncs cal repetir, però aquí les productores afegien que no, que gairebé sempre sortia bé, no calia repetir. No hi ha temps per més, una última pregunta, les qüestions aquí al davant, sí? For your wonderful performance and for the magnificent movie, I have cried a lot. Today I'm very sensible. Which are your future projects in films? Future project. Well, yes. The next project I'm doing is a play. I'm doing a play in July. I start rehearsing, and then I open in the beginning of September, and I play through the autumn till Christmas. But unfortunately, because it's not cast, I can't tell you anything about it. Okay. But I will be on in the West End in London. Will you return to Barcelona? I will return to the theatre for a bit, which is lovely for me, because as you get older, there are fewer and fewer parts for women in the theatre. So it will be lovely to be back. Okay, thank you. Moltes felicitats per l'actuació, hem plorat molt i ara voldria saber pels projectes de futur. El projecte que l'espera comença ja a assajar al juliol per una obra de teatre que començarà a principis de setembre, s'allargarà tota la tardor fins a Nadal. Però com que encara no hi ha tot el repartiment no puc dir gaire més coses. Sé que serà al West End de Londres i que estic molt contenta de tornar al teatre perquè clar, conforme va sent gran també hi ha menys papers per dones al teatre, i ara poder tornar al teatre em fa molta il·lusió. Doncs esperem que el Viaje de Harold viatgi molt bé per les cartelleres ara quan s'estreni al nostre país. I m'agradaria agrair de debò a Juliet, a Marilyn i a Penelope el toc de classe, de distinció i d'elegància que li ha donat no només la pel·lícula sinó la seva presència en aquest Barcelona Film Festival. Moltíssimes gràcies.